I en Gresquet xerrarem de comunitat, perquè l'escola tota sola no basta per educar un infant en tota la seva complexitat. Primer la família, després el nen va a escoleta, va a escola, veu televisió, s'apunta a un club d'esplai, tot el que l'envolta. D'una manera o l'altra implica dins la seva educació. Tenim convidats a un dels duelos d'una de les alumnes de l'escola. És molt important per nosaltres el que és la comunitat educativa, i tots anar a un. La interactivitat és una paraula molt de moda actualment, però aquesta interactivitat també s'adu dins el món educatiu, s'adu dins les aules. I el que fem és procurar que tots els aprenentatges que fem tinguin una globalitat, els hi queda més. És tot molt més fàcil, divertit, ja pres un món molt més. Un programa carregat d'històries personals emocionants. Engrescats, diumenge vespre a IB3.